a los amigos de YouTube. Hoy les traigo un video tutorial de cómo ganar la partida de buena de 50 contra 50 sin usar hacks. On saltem? On no vagi mai ningú. Godzilla canviant el 0 per la O per un 3. Godzilla. Genzilla, tio. Hi ha gent al mig, a la meitat del parc. Vale, aviam si li cardo un headshot. No els veig, Martí. Doncs hi ha més d'una persona. Els he vist saltant. Ui, tol, sí, el veig. Sí? La cadira. On és? En aquest edifici d'aquí. Collons. Hòstia puta, m'està campejant, està darrere aquesta puta paret. Rebentem la paret. Vaya puta rata, nano. Deixa'm-lo decorar a mi. Què dius? Apa, nano. No agafar el bidó? Jo vull el bidó, tio, no m'has vist com estic. Estic igual que tu, Merda, hi ha gent disparant-me, fora. Hi ha gent a fora. On ets Han tu? disparat des del sud. Vale, un ja mires. I de la B. Però Algú com té és el que la gent va portafort? sol? Qui l'ha agafat el portafort? Jo. Jo no. Vale, estan a la puta torre aquella d'allà a dalt, Quina? Allà al mig del mapa hi ha una Sí, al mig del mapa. O sigui, Allà. nosaltres ens hem de moure. Va, Martí, prepara'l d'allò. El què? L'sniper? Sí. No, Vaja. avancem a l'illa aquesta. Però si els estem a Mandela amb el minigun i jo amb els pepos, nano, no podem pas cardar res. Però és que a la carrera hi arribi ja no quedarà res. Martí, ets Això? subnormal. És molt de... És puto downy aquest nano, Què ha passat amb la casa? Què ha passat amb la casa? Va, n'he trobat un! Ai, m'arriba, també m'ha tocat! Aixeca'm! Vine Sal, cap aquí. On ets? En Dela? En Martí. En Martí. On són, Dela? Estan allà a la casa. Rebenta la puta casa. O sigui, n'he tocat un amb la minigun. No tenim res per curar-nos, oi? Som així de... Ho pots tanquejar, infinit. Tu aquesta casa no s'està destruint, tio. Sí que sí. Martí, m'estàs bloquejant que flipes, surt del puto mig. Hòstia, quin nano. Cago en Déu, estic fent la baby perquè no em cardi un headshot. En tenim a l'est. 2. A on és l'est? Ui. Est. Què dius? M'ha fotut el Twitter. Vale, Això no ho poden xafar, primo. ja, això fa molt riure. Carda-li! Ué, n'he cardat un! Knockdown! Ai, terra! Eliminated! N'he tocat un! Ojo! Ai! Tu, i el del mig del mapa. Va, xafa el Martí! Que només queda aquest! Queda un tio On més ha i anat? Allà. És allà. Ha construït et. No, en queden dos. Cuidado, un amb pepos. L'he fet ballar, crec. Vale, l'he tocat. Ah, estic Per què tocat, surts del cobert? Merda, m'ha tocat amb un headshot, estic jodido. Martí, t'estic venint a buscar, no em veu perquè estic sota l'aigua. Mira el Marçal. Vale. Tu, Martí, parta't de mi. Que cardo un seto aquí, i a la que vinguin, tu els baiteges. Va, estic venint, tranqui. Fica sostre, Martí. Arribes, Arnau? En queda un. Arnau, afanya't. Estic venint. Et vull reviure. Marçal, vigila, Sí, no l'estic veient, Tenim el punt, hem de sortir, hem de... Vale. Ai, ens està disparant, Martí. Què? On és? Ja on estaven disparant com uns fills de puta? Jo vull travessar cap allà, puc, oi? Sí! Li acabo de cardar un headshot que flipes. Martí, m'has cardat aquesta puta paret al puto mig del cap. Et mataré.
tio mig feixuc. Oh, merda. On hi? La paret. Ai! Vale, ja em moro. Per què us moriu? Collons, per la puta muro. Això què he fet? Estic a la ratlla, estic a la ratlla. Ara, no. Qui ha carregat el muro aquest? La mare que us ha parit. M'heu tancat a fora. Heu carregat un muro i no puc venir. No! Vale, aviam. No el veig, Marçal. Ah, penses que jo sí. Construïu... Ara, escala, aquí. Vale, està construint a darrere. Ja. Jo de vosaltres intentaria provar d'obrir la caixa fort. Sí, ens agafar un headshot que flipes. Bueno, va, jo hi vaig. Tu, Martí, el mates, si surt. Pots construir mentre hi vas? Construeix-te. Sí. Oita, Martí, el tens aquí, Carda-li! Dispara, que descobreix el Marçal. Porta cobertura. Merda, Martí, tinc un slurpy gros per tu. No, estic venint. O que t'has construït una merda per... Martí, calla la puta boca i no vinguis! Que si vens em mataràs, fica't una construcció, que et pel cul i estic venint. Ell no sap on soc perquè estic sota l'aigua i no em puto veu. Sí que et veu Us perquè... està rossejant. Què? S'ha matat! S'ha matat! Telèfon, tu. Hòstia, que s'ha de ser inútil. No? Després de... F2? Oh, ja sé què faré. Apa, nano. Ha, que vingui aquí, que et faci ruix si té collons. Ja s'ho trobarà. On només veig un dels enemics, Tothom. Doncs n'hi ha dos. Jo ho veig ja. Que es quedi dintre la trampa, Àlex. Ara, bona. Què? Què dius? On són? Són a darrere de la paret aquesta. Podes que em va pillar. Apa, en sèrio, estic jo sol? Va, Marçal. Apa, un de menys. L'altre, darrere teu! 1v1! És que té escopeta, tio. I Va, per què que es cardi la trampa? trampa.